bueno, pues en començarem amb la part de um, media uh, educació, l'imatge media literacy. Uh, els companys aniran incorporant, ja anem tard, no em fa res, perquè que tampoc hem fet preguntes a la primera part, ho recuperarem. Jo, pel que pugui ser, eh, i sempre ho faig, m'he portat la base legal. Ho dic perquè sempre hi ha algú a l'audiència que diu i en què pàgina tal, en què part es diu que tal? Bé, bueno, doncs, si tot ho falla, doncs vaig a la convocatòria, mirem la pàgina i us contesto les preguntes, que és sempre la més pràctic. Però aquest no és l'objectiu de, de la jornada. L'objectiu era com acaronar les bones pràctiques que n'explicarà la Laia amb el que diu la convocatòria i que Clar, l'Augusto ha dit, bueno, és es que els de media ja tenen trajectòria i tenen largo recorrido. Bueno, largo recorrido i trajectòria. Augusto, no estàs, però solo un any, és a dir, els hi portem un any d'avantatge. Sí que és veritat que els, els elements, els indicadors eh, uh, de media, el, el seu programa que porta 25 anys al mercat, 26, 27, doncs, no, 20, 21, 24 anys en el mercat, eh, fa que, clar, sota cavall o rei, és a dir, és molt més fàcil controlar uns indicadors de retorn, de qualitat, amb un programa que ja sap com funciona, respecte a quantes còpies, quantes, eh, quants espectadors, quantes còpies primera setmana d'estreno, quin és l'impacte d'audiència, eh, quins són els operadors que treballen en la cadena de muntatge, i, en canvi, amb cultura, com que tot és canviant i en contínua evolució, aquests indicadors no els tenen. Aquesta és la diferència. I per això diu, bueno, han posat en, en pràctica una convocatòria, que és el que us explicaré ara, que és la de desenvolupament d'audiències. La primera cosa és que tenen dues accions, i és molt important que de les... De les ara ho veurem aquí. Um, L'objectiu. L'objectiu de la promoció de la circulació d'obres de manera transnacional. Això està dintre del programa mèdia per tot. La joia de la corona és la distribució. Uh, per tant, es tracta que hi hagi promoció a les obres, a dintre d'esdeveniments, uh, festivals i educació en l'imatge, film literacy. I és per això que, que aquesta convocatòria uh, inclou dues accions que veurem més tard. L'acció 1, que és la que la Laia us explicarà després, és aquella que és pròpiament educativa, media literacy, que inclou, evidentment, la creació de nous públics, perquè el que està fent és desenvolupar en la cadena de muntatge, que els joves i els petits vagin entrant com a consumidors d'audiovisual i, per tant, amb les millors eines, coneixent el cinema, coneixent com, com, com llegir cinema, la història del cinema i, tot sobretot, el patrimoni audiovisual europeu. Mentre que l'acció, com, com més tard, té un rèdit fonamentalment eh, final eh, industrial, que és la circulació de les obres d'una manera amb indicador monetari. Per això intervendran agents o operadors que són els agents els distribuïdors um, i els festivals. Per tant... Um, el, el, el programa Mèdia ha de donar suport a iniciatives que presentin i promoguin la diversitat de les obres audiovisuals europees, inclosos els curtmetratges, ja sigui a través de festivals o altres esdeveniments promocionals. Això com a genèric. Activitats amb l'objectiu de promoure la film literacy, eh, l'acció que dèiem, i un augment del coneixement i de l'interès de l'audiència per les obres europees audiovisuals, inclosos els patrimonis audiovisual i cinematogràfic, en particular els de, de l'Audiència Jove. Aquest és un, l'Audiència jove que surt, com a, igual que l'Augusto us comentava, com una de les línies de treball, us diria, no tant de l'Horitzó 2020, però sí del programa Europa Creativa. O sigui, l'Horitzó 2020 té una sèrie d'objectius, un decàleg, i després cada programa té el seu decàleg propi que recull l'espírit de, del, del nou septeni. I aquest és un d'ells, treballar pel públic jove i infantil. De fet, totes les convocatòries de mèdia estan acaronant amb punts extres si tu treballes eh, amb development, sobretot amb distribució també, eh, i amb festivals. I, clar, evidentment, eh, aquesta convocatòria que és nova d'aquest any. Llavors, el que us comentava. Primer any. La gust de bé que teníem trajectòria. És el primer any que debuta, té una té una línia molt, molt preparada. Portava molt de temps treballant-se, havíem tingut una acció preparatòria de tres anys eh, per veure quin podia ser l'impacte de destinar pressupost en aquestes accions i l'acció 1 és el que de en denominem film literacy, que per entendre's de nosaltres és l'alfabetització la cinematogràfica. Aquí s'inclou iniciatives que provinguin d'instituts de cinematografia, filmoteques, festivals o altres organismes actius en el camp de la film i media literacy, alfabetització cinematogràfica, sobretot abraçades a nens i joves, no únicament nens i joves. Nens i joves té punt extra, Uh, ho veurem a la convocatòria, però pot ser uh, per a altres públics no desenvolupats, en qualsevol cas seria l'educació amb, cine amb, cine amb cinema. En canvi, l'acció 2 és esdeveniments per a la captació de públic. Aquí entra, uh, no ha de ser específicament nens i infants, i aquí qui origina l'activitat poden ser gent que treballa, operadors del cinema, agents de vendes, distribuïdors, festivals, cadenes de televisió, cinemes, plataformes online i podries tenir un filmint, podries tenir el Festival de Cine de Sitges, podries tenir un cameo, pots tenir um, un gòlem, uh, associacions uh, de promoció cinematogràfica, per exemple, uh, cineclubs, la Federació de Cine Clubs, que, um, i per sobretot, per, per persones físiques no són elegibles, que el que faran serà portar a terme, i ja ho veiem a la segona diapositiva, lligo, eh?, va baix el paràmetre de sota, en l'acció 2, que portaran a terme esdeveniments per a la captació de públic com... Doncs, mínim, han de tenir agafar 10 pel·lícules europees, no nacionals, de 5 països diferents que pertanyin al territori mèdia, i el territori mèdia en aquests moments ja té com més de 31 i cap a 37 territoris implicats, a través de diferents plataformes de distribució i activitats promocionals. L'objectiu d'això eh, és que aquestes pel·lícules circulin i al final donguin un rèdit, un rèdit que no serà mesurable respecte eh, impacte econòmic. En cap cas aquí es demanarà quants diners ha fet una pel·lícula que s'ha venut a partir d'una acció com aquesta, sinó que es demanen els indicadors de quanta gent ha vist aquesta pel·lícula que no l'hauria vist si no hagués hagut aquesta acció. I, per tant, se li encomana la confiança a la gent que normalment treballa en aquest territori, és a dir, que ja té mostres, festivals, és a dir, una gent de vendes que pot portar en catàleg un cert nombre de pel·lícules que no ha aconseguit col·locar, és bo que es plantegi què em faig d'aquestes pel·lícules. pues em poso d'acord amb uns altres gent de vendes d'Europa, busco un escenari on ho pugui fer, un festival, faig una secció oportuna, igual no és un festival, igual treballo en un ajuntament, i preparo una acció per ensenyar aquestes pel·lícules amb la possibilitat de fer negoci, perquè després, es va evidentment, no s'han vist en el territori corresponent i es poden desenvolupar certs deals amb els operadors locals, però l'indicador que es valorarà és quin és l'impacte de públic. Per tant, diseminació d'aquell patrimoni europeu que estava eh, dormint en un calaix, per dir alguna cosa, és a dir que no ha sortit de la, de la, de la closca, de, de la part autoral de festivals i per tant té més vida perquè tu treballes una estratègia amb col·lectius eh, concrets, és a dir, doncs, un cicle doncs per gent que està a presó o treballes un cicle per gent de dones maltractades o treballes un cicle per nois amb noies amb, amb minusvalia. És a dir, tu estàs pensant en públics i pel·lícules eh, si fas un, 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 un treball d'alta costura, hi havia una sortida amb la possibilitat de fer negoci, evidentment. Cosa que a l'acció 1, i ara ja torno a l'acció 1, eh, la part de, de, que ens expliqui la Laia eh, no té o sigui, la part de l'acció la 1 és alfabetització, projectes que aportin mecanismes per millorar la cooperació entre iniciatives de film literació a Europa amb l'objectiu de millorar l'eficàcia i la dimensió europea d'aquestes iniciatives cal dir que participin, aquí sí és un projecte absolutament de cooperació, aquí és per què hem combinat en la sessió avui amb l'Augusto i, amb el, i amb el Ramon a la Laia? Perquè com que cooperació específicament has de tenir com a mínim tres socis i està de manera transversal en els objectius desenvolupar audiències, mèdia, la part més de cultura que té és aquesta acció dintre media literacy eh, d'audiovisual, que és tenir cooperació amb dos països més, han de ser tres llengües diferents, i um, es, es a partir d'un contracte multibeneficiari i es treballa en cooperació amb educació amb imatge. És important que veieu com, com s'ajunten, és a dir, perfectament, perquè mèdia sempre es queda el, el tema de l'audiovisual i no el deixa anar per a res, té un programa propi. Però pràcticament, si, si hagués anat d'una altra manera el fet de la fusió a eh, sota Europa Creativa, o que és cultura i el que és mèdia, hagués pogut ser, hipotèticament, que cultura hagués tret una cinquena línia que fos Uh, audience development. I dintre d'Audience development haguessin tret diverses accions, i una d'elles fos la d'educació de en l'imatge, que és l'acció Happen to be, que ha caigut dintre de mèdia. Però jo crec que és... Perquè veieu que està realment... I de fet, molts de vosaltres esteu aquí per agafar les millors pràctiques el que us expliqui la Laia i el que ens ha explicat el Ramon per veure com es pot fer cap a altres, uh, altres sectors el, el mètode. Eh? I ara a les preguntes ho veurem. Um, pum, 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 pum. Aquests projectes poden, per exemple, ajudar a exportar les iniciatives i accions amb bons resultats d'un país a un altre. Per exemple, mitjançant activitats específiques de creació de xarxes, activitats d'aprenentatge entre iguals, assistència tècnica, intercanvi de material, com ara pel·lícules, material d'aprenentatge. Endegar iniciatives noves, conjuntes i transfrontereres d'alfabetització cinematogràfica amb la finalitat de fomentar l'intercanvi, per exemple, mitjançant la creació i el desenvolupament de catàlegs de pel·lícules adequades per activitats d'alfabetització cinematogràfica, inclòs material educatiu o d'altres gènes informatives. Em sap greu llegir, perquè jo quan ho explico li poso tot el que jo sé dels anys i com he vist néixer l'acció, però prefereixo llegir la base legal, perquè moltes, les vostres preguntes vindran a partir de jo tinc això, m'hi puc presentar? Llavors, si ho teniu escrit, així sí que no m'equivoco. Um, amb qualsevol... L'experiència de la Laia és modèlica i quan li faré preguntes al Ramon veureu que va pel mateix camí. Per què? Perquè tenen un bon núcleo, tenen musculatura, eh, bona bueno, musculatura no econòmica, però musculatura de, de saber fer, sobre terreny local, després sobre terreny nas, regional, eh, nacional, i el que els hi falta és fer el salt a partir de la xarxa que han construït en aquest teixit supranacional eh, europeu, que és el que demana la convocatòria, que és aquest concepte que uneix cultura amb mèdia, que és la cooperació. Per això l'acció 1 has de tenir els partners. Um, això sí, tant acció 1 com acció 2. Mèdia és un programa de, de suport nacional de suport a l'audiovisual europeu i, per tant, un nombre significatiu de pel·lícules europees. Um, les candidatures uh, han d'incloure una descripció que situï el projecte en el context apropiat del sector audiovisual i un pla per recopilar, analitzar i difondre els resultats obtinguts. Sobretot, els cicles que plantegeu, tant amb Acció 1 com amb Acció 2, han de ser uh, fonamentalment europeus. Hi ha uns límits. Usualment, un bon límit per detectar on deixeu de ser europeu en el nucli del que esteu fent és, jo diria, que no passéssiu el 30% no europeu, eh, perquè és el límit, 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 i llavors eh, qualsevol cosa que estigui al voltant d'un 69-31 eh, posa en perill el projecte, especialment perquè és una convocatòria de concurrència pública i, per tant, tots els països s'hi presenten i la línia per traspassar en funció de la qualitat, és a dir, algú que presenti una programació 100% europea, això es veu a festivals, la convocatòria de festivals és molt estricta respecte a quin és la, el, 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 el nivell de programació europeu en el festival, amb, amb media literacy és exactament el mateix. Són més laxes perquè aquí es puntua molt més el mètode, el nivell de cooperació, la disseminació de resultat i l'impacte, però el que no podeu fer és un cicle, un cicle de cine asiàtic, és obvi, eh? ni un cicle de cine mm, americà, de nova autoria americana, no, no, heu de presentar cine europeu. L'alfabetització cinematogràfica, medi letera, sí, un element clau en la es pot definir com això. És molt important perquè sovint hi ha gent que no entén, en aquesta acció 1, eh, que és l'acció més d'educació, no entén que dintre mèdia, que és un, un, programa, com us deia, que és sota cavall o rei, que busca indicadors industrials, eh, de repent, bueno, i esto va premiar a un niño que li deu una càmera? Doncs sí, no ens, no ens equivoquem. Sí, des del moment que hi ha algú que apreta el botó, que està agafant la càmera, hi ha una autoria. I en la cadena de valor hi ha l'autor que crea, després ja veurem que és un nano que està per ensenyar, que està per conèixer què és el cinema, quin, quin és el plano seqüència, quin és el llenguatge d'Imma Berman, això ho veurem. Però que, en definitiva, fent aquest procés de creació, acabarà sent públic bastant per totes les, totes les potes que és doncs, quan conegui eh, eh, l'empresa, els mercats eh, i les, els llocs on pot ensenyar el seu treball. Però en qualsevol cas, el creador és el principi de tot. I, per tant, és aquí on hi ha la cadena de muntatge. La definició que es fa és eh, el nivell, de, i això sí que és interessant que surti tal qual, eh, el nivell de comprensió d'una pel·lícula, la capacitat d'escollir una pel·lícula de manera conscient. Ara m'estic repetint perquè això la Laia ho sap molt bé, que és els, ell és l'experta en això. Eh? La capacitat d'escollir una pel·lícula de manera conscient i amb curiositat la competència que permet veure una pel·lícula amb un enfocament crític i analitzar-ne el contingut, els aspectes cinematogràfics i tècnics, i la capacitat de manipular els recursos lingüístics i tècnics de la pel·lícula en la producció creativa d'imatges en moviment. Jo crec és molt complet. Uh, molt sovint, i a mi em passa, com, com que sóc uh, um, com es diu, film, film addicte, o és igual, sóc cinèfil, cinèfil. Um, últimament, les pel·lícules estan tan treballades a nivell tecnològicament amb el nivell de muntatge que um, el cervell no permet de, de separar la part del cervell que està més, pas, més passiva de l'activa, on tu pots raonar si la pel·lícula t'agrada o no t'agrada. És a dir, estàs sentat en el seient, i això passa, pot ser en pantalla gran, que és pitjor, o en qualsevol pantalla, perquè ja es veu molt doncs, multipantalla. Però està fet de tal manera que no permet que el teu cap pugui parar-se un moment a dir si m'estan venent basura, si aquest Spiderman 8, si intensos puc veure l'Spiderman, pràcticament, eh? vull dir, perquè va molt ràpid. El no poder-te parar a analitzar, aquest és el que s'ha de treballar. Perquè justament és, el que és el pensament pla, eh? El pensament únic. Llavors, clar, el que interessa és que hi hagi un raonament per crear un nou públic, perquè el públic pugui dir decidir si li agrada, si no li agrada, si això va amb el que coneix, perquè coneix aquell tipus d'estètica. L'alternativa és un exemple, eh? No, no, formats, noves, noves, noves maneres de fer. I, per tant, està inclòs aquest concepte. I que és molt important perquè a l'hora de definir projectes, i d'això el projecte de Baucú n'és bon, és molt bon depositari, és que li, li dona eines amb un nano que, que un, una altra opció és si pot i si té capacitat econòmica a casa seva pues un cop l'any de veure Spiderman, man bueno, un cop l'any, possiblement més um, sí, perquè hi ha multiformat i poden baixar-s'ho de manera il·legal pel·lícules que no permet pensar i en canvi els posa en contacte amb, amb, amb processos creatius I, com podeu veure basculo entre el que us puc donar de més a més que m'interessa que ho entengueu i, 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 i la base legal que diu la convocatòria L'acció 2, eh, tornem, eh, sempre vaig en, vaig en paral·lel perquè anem avançant. L'acció 2 és la part més industrial, eh, més industrial pel que té de component industrial, eh, però no és el principal, el principal és tenir audiència. Esdeveniments destinats a la captació de públic que se centrin en la programació de pel·lícules europees no nacionals importants i d'èxit, aquí component industrial, eh, pel·lícules d'èxit, a través de diverses plataformes de distribució i d'activitats de promoció que contribueixin a la comercialització indústria, de resultats de promoció de festivals i premis importants. Les activitats de promoció es poden vincular a elements interactius, sí, com ara la connexió digital entre diferents llocs de programació, això és per estalviar costos. Eh? Um, les propostes poden estar relacionades amb esdeveniments cinematogràfics innovadors, la innovació, com deia l'Augusto, també està en el programa mèdia, uh, en totes les convocatòries, però en aquesta més perquè és la primera. I per tant, estan molt a veure com que han trigat molt a parir la, la convocatòria, doncs clar, premien la innovació. O sigui, eh, que poden estar relacionades amb esdeveniments cinematogràfics innovadors, fora dels llocs habituals de projecció. Eh? Fer coses inusuals en espais inusuals, com la televisió, el vídeo, o mitjans combinats. Uh -huh. eh, l'acció 2, a diferència de l'acció 1, acció 1, cooperació, tema social, la qüestió de la imatge, l'acció 2, la, pot, la pot fer un únic eh, beneficiari. És millor, li dona valor afegit, si teniu, eh, si teniu partners, perquè és clar, directament esteu dient que teniu un bloc de pel·lícules, aquelles mínimes que hem dit, que eren de 10 pel·lícules europees, recordem, de 5 territoris, eh, pertenents a territori mèdia, diferents, eh, que les feu bellugar. Uh, perquè, clar, uh, si esteu treballant amb xarxa, com fa l'alternativa, per exemple, amb xarxes de festivals, doncs és molt més important, perquè podeu fer un cicle que sigui itinerant, o podeu fer accions combinades itinerants, perquè com projecteu aquestes pel·lícules hi hagi pues, els cinefòrums o els Q&As amb escoles, és a dir, que inclús podeu aglutinar part dels objectius de l'acció 1, però fonamentalment, qui ho fa és un beneficiari únic, si teniu partners, doncs, millor. Repetim, 10 pel·lícules, 5 països, de sobre la mèdia, no importa. importat. Um, important, si aneu per acció 2 el, el volum a la part més industrial. Um, 80% de les pel·lícules han de complir les següents característiques. I aquí han fet algunes, amb la nova convocatòria que es publicarà ben aviat, han fet alguna neteja, però bàsicament és haver estat nominada o preseleccionada pels Premis del Cinema Europeu. No us espanteu, perquè això no us limita, és només un dels epígrafs, eh? però agafeu els llistats de l'AEFA, que ara s'acaben de publicar a Sevilla, teniu ben bé aquelles 12, 15 pel·lícules, que són uns premis que encara estan en, per, per, agafar el vol, encara porten molts anys, però són els que donen la qualitat a, al cinema europeu, pràcticament són els que es veuen, la que tenen distribució. Haver estat nominada o guardonada amb un Premi Nacional de Cinema, és una altra porta d'entrada. Premi Nacional, no us espanteu, no és només per a Espanya. Qualsevol Premi Nacional, més o menys de categoria, que sempre n'hi ha com dos o tres, a cada país. Per tant, us, us augmenten les possibilitats de la diversitat haver estat seleccionada per un festival de cinema competitiu. Aquí teniu la porta d'entrada. Totes les pel·lícules de patrimoni audiovisual europeu, tard o d'hora, perquè és la seva manera de subsistir, de sortir, de trobar el seu públic, han passat per un festival. Si poseu tots el llistat de festivals eh, que hi ha a Europa, i no, no em refereixo als festivals de classe A, eh, tots, eh, tots, alternativa inclòs, eh, vull dir, els, els que tinc, els que tinc nivell competitiu, aquí hi ha nivell competitiu, eh, Pues, pues, podeu la romana de competició, competició com vaig, jo vaig ser jurat, eh? la secció de la nova ola de cinema romanès la podíeu col·locar. Per què? Perquè interessa que aquesta pel·lícula circuli. Qui te la comprarà? bueno, mm, aneu veient com es, com, es, com es, si veieu l'espírit de com està muntat. Ser una de les tres pel·lícules nacionals més populars, taquilla, durant un període de 12 mesos. Home, aquí ho teniu també fantàstic. neu als llistats dels ICAs eh, europeus i trobeu pues, El Niño, tal, Torrente, no. Um, però trobeu les tres més populars també serveix. Per què? Perquè possiblement siguin pel·lícules que en, la, en el patrimoni de Xipre o de Malta pues, doncs no es coneixen eh? en, el, en, el, en, la xarxa d'exhibició. Vale. I ara, per acció per acció 2. Es donarà prioritat a les accions de diversitat geogràfica sobre les pel·lícules presentades. És a dir, quan més divers sigui les pel·lícules que manegueu, millor que millor. Per tant, eh, no, no feu una, una proposta de cinema en curs, només cinema francès. Cinema en curs ho pot fer a nivell de cinema en curs, però no ho pot fer amb ajuda mèdia, perquè se, li puntuarà molt menys, i en canvi, si té un, una manera d'ensenyar diferents tipus de diversi, diversitat és la paraula clau, bàsicament. Um, després, un guinyo als països amb baixa capacitat de producció audiovisual. I aquí, amb baixa capacitat de producció audiovisual, jo us diria baixa 1 o medium capacity. La baixa capacitat, aquí teniu tots els territoris nous, dels quals desconeixem les seves cinematografies, les coneixem o en som menys coneixedors, uh, i després jo diria medium capacity, que s'inclou com a low capacity, efectes de base legal, que serien aquests dels que vols ja tenim coneixement, però que es consideren baixa, baixa producció. Aquí estaria Dinamarca, Bèlgica, Àustria, Escandinàvia, és a dir, els països petits de l'Europa industrial. Um, per tant, per tant, per tal de rebre suport, les accions han de demostrar sinergies amb accions existents, a més de valor afegit i viabilitat, és a dir, un cert background sobretot en el cas de noves edicions o primeres edicions. En el cas d'educació a la imatge, el que es pretén, amb, amb audience development, es pretén que tinguis ja un background. Nosaltres, per la llista que hem vist, i ja, al final hi ha una diapositiva sobre quin, han, quin han estat els resultats d'aquesta primera convocatòria, en la qual la Laia i més gent que hi ha a la sala han sortit d'alguna manera afortunats, um, hem vist que en, difícilment és out of the blue. És a dir, és gent que està presentant un projecte nou perquè ja, té, ja sap, sap el que fer uh, i que no surt, és a dir, uh, out of the blue no... no Tenint en compte que és amb concurrència pública, hi ha pocs diners, ara parlem dels diners, que només hi ha 1.885.000 euros, um, les xances són limitades. Per tant, allò que dèiem, eh? treballar sobre un dos anys d'experiència prèvia en territori local. Aquesta acció no està presentat per afeccions individuals, uh, pum, pum. això és sobretot, eh? aquest últim paràgraf és important, perquè és clar, imagineu una gran, ara ja no hi ha grans, però una gran empresa de producció, de distribuïdora, diu, escolta, les més pel·lícules que no he venut, em munto una, una educació en la imatge, rep un europeu les difon a Europa, pagat. No, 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 una única empresa que tingui cinc pel·lícules, poso Filmax, eh? El Carlos Fernández va estar l'altre dia amb mi a, a, Sitges. pues Filmax no podria fer un cicle de cinc pel·lícules de la Factory Fantàstica i dir, bueno, com les he vendido en Xipra i Malta, me hago un ciclo con Xipra i Malta i así les promociono. No s'entén que és perquè hi hagi cooperació, perquè l'objectiu no és, encara que jo parlo de l'acció 2 de la sèrie industrial, no és fer diners, és que més gent vegi aquestes pel·lícules. O sigui, l'objectiu primordial és l'audiència, que ara ho veurem, eh? Les data, data de publicació, eh, tenim un work plan que no s'està complint estrictament, en aquest cas encara no estan fora de plaç perquè en principi ens han promès, i això va per tu també, i per tots els que estan aquí, eh, es presenta el gener del 2015, amb un termini sol·licitud ràpid, és a dir, són dos mesos, és d'aquelles que té, com que saben que els usuaris els diners no són masses, és a dir, o ja lo tienes preparado o no... Per tant, va dos mesos, i la publicació de resultats serà el juliol. Um... una cosa que és interessant que sapigueu és que ells treballen amb experts que saben, de, o sigui, els experts que valoren aquest projecte són experts que venen d'aquest àmbit. Llavors, en funció de quantes tenen d'acció 1 o acció 2, fan un panel d'experts ad hoc, i per tant, el termini per avaluar va de març a juliol um pum pum. Ah sí, ara explicam una mica les el la part de punts. Aquí, si alguna cosa no entenguéssiu pel que he pogut veure del PowerPoint de, de la Laia, ella torna a passar pel tema aquest dels punts. Uh, eh, què s'entén quan estan, estan puntuant rellevància del contingut, qualitat del contingut i activitats, la comunicació i impacte i qualitat de, de l'equip. Tots aquests epígrafs, en les convocatòries de mèdia i també en bona part de les de cultura, són, són, són epígrafs estàndard, que són confosos. És molt important anar a la convocatòria i veure què diu cada convocatòria del que consideren ells rellevància de contingut. Perquè rellevància de contingut surt a tot arreu, eh? sortiria amb una convocatòria de plaques solars, eh? vull dir que a l'horitzó 2020 estic convençut que hi ha una convocatòria, la 6 o la 7, que diu rellevància del contingut. És un estàndard. El que has de veure és què ells en tenen dins d'aquella convocatòria per rellevància de contingut. Um, ara, ara passa la diapositiva. Això, la capacitat operativa i financera de l'empresa. Bé, um, bueno, els estàndards del nou programa, del nou subprograma Media Europa Creativa és agilitzar-los, no demanar um, auditories ni masses papers si demaneu menys de 60.000 euros, cosa que està bé. Uh, si passeu de 60 i aneu més amunt, doncs llavors ja cal presentar més coses, cosa que a molts dels operadors els hi suposa un problema perquè el teixit és fragmentat i, i, i precari. Um, pum. Ah, sí, dotació. Amb, amb, amb aquesta convocatòria, amb acció 1, us poden donar fins al 60% del pressupost, tot i que no estan obligats a donar-vos-el. Um, intenten complir els, els, els diners que es demanen sempre que estigui, però si ells dubten que el projecte és bo, però hi ha una certa incoherència amb els diners que es demanen, us poden escapçar. Per tant, en el vostre pla de finançament, tingueu molt clar de fer com un... Com, com un plan A i plan B. És a dir, demaneu, imaginem, fem números rodons, que val 100.000 euros per un any, demaneu 60, no teniu que presentar papers, uh, papers de numèrics. Us falta per omplir el 40% juntament amb els altres dos socis, si aneu a acció 1. Um, i, amb, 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 aquest, I aquests diners uh, dels dos socis poden ser públic o públic o privats, és a dir, que dintre d'aquests 40.000, ho divideu en, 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 tres parts, són 17.300, 17.700 cada un. Heu de trobar, dintre d'aquests 17.700, podeu col·locar qui vulgueu, diner propi o, o, però que pensem en el plan B. Si no em donguessin el 60%, doncs reduïm-ho, perquè podíem baixar fins al 50%. Eh? Ara veurem, perquè hi ha alguns casos en el, en el, en el PowerPoint que sí que els hi han fet, perquè ho diuen, eh? Fa una valoració, llavors al final, eh, i això la Laia, és veritat, fa una valoració, que ara ho explicarà, eh, molt interessant, on et diuen per què t'han donat aquests punts, tant si sí com si no, de cada apartat, i que, que seria desitjable que milloressis, tant si ets bo amb el que fas, com, o sigui, una mica el d'afo des de l'altre costat de com ha anat el projecte. I si creuen que no hi ha coherència econòmica, t'ho diuen, llavors t'escapsen. Això, què s'entén? Quan ells diuen rellevància i valor afegit europeu per aquesta convocatòria, on donen 20 punts, és la rellevància del contingut de l'acció, inclosa la dimensió europea, eh? en relació amb els objectius de la convocatòria, capacitat d'arribar al públic. Per tant, jo aquí em centraria és quina capacitat té a l'operador i quina és la, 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 diversitat europea del projecte. El nucli dur és el com, que deia l'Augusto, la qualitat dels continguts i les activitats. És a dir, l'adequació de la metodologia als objectius. Què és el que voleu fer? Com voleu fer-ho? Amb quins mètodes? Amb quins materials? Amb quins timings? Quin és el sistema pedagògic que implementareu específicament en l'acció 1? Quina és la sinergia que teniu amb altres projectes i, sobretot, la viabilitat? És coherent? Per tant, és el nucli dur. Jo diria que ho conté tot. És la part que contesta la pregunta de la convocatòria que té el valor artístic. Però, ojo, com que sempre s'està buscant Reddit, Reddit sigui de públic o sigui què ha quedat, los deliberables, que és el, el the next day, the day after, que la sostenibilitat del projecte, que després en el futur això quedi i que no comenci que acabi, com deia l'Augusto, et demanen la difusió dels resultats del projecte Impacte i Sostenibilitat. Eh? Què quedarà després? I per tant et donen 30 punts, per tant és la entre el segon i el tercer, bona part aglutina la majoria dels punts. Després veurem la línia de tall i, per tant, heu de tenir per sobre de 50 punts la, eh, és la valoració de l'audiència assolida, per tant, heu de tenir mecanismes per veure a qui heu arribat i de quina manera, i de l'impacte i de la promoció, circulació i interès de les obres Europees. Per tant, heu de fer, d'explicar de molt bé quins mecanismes heu adiat, heu ideat, per poder manifestar que hi havia aquesta carència, que vosaltres l'heu solucionat, i que l'heu solucionat amb aquests resultats cost-efectivitat que indiquen que heu millorat aquell problema que hi havia amb aquesta solució amb tot aquell públic desenvolupat i que us dona, us queda això per la posteritat i que seria el punt d'arrencada d'un nou projecte. Bé, bueno, he fet tota una qüestió molt llarga, però aquesta seria l'explicació, el nucli dur del, del projecte. Deu punts. Això està a tot arreu, inclús us diria que development. Um, aquest és molt estàndard. Quan diuen qualitat de l'equip, del projecte i del grup, és l'experiència internacional, el background, allò que dèiem, eh? que no vingueu out of the blue, del no res, experiència tècnica i de gestió d'equip. Eh? Aquí, aquí, aquí els currículums quan, quan més teixit tingueu, aquí m'ha agradat molt, i després li formula la pregunta al Ramon, tota la part aquella de treballar el teixit és fonamental. Eh? Mm. Bé, bueno, ara us faig un pop-up publicitari que és important. Um, la meva companya la, la Maria Sol, que és la Uh, la que sempre executa els hashtag Europe Calls, molt gràcies Maria, um, vam decidir que calia fer aquest pop-up. Els que ja veniu, us sonarà ja, els que ja us he vist, ja veig a l'audiència gent que ja us he vist amb els hashtag Europe Calls, a mi no m'importa repetir-ho i amb el gusto crec que ho agrairà. Hem de fer aquest pop-up publicitari perquè en un món més telemàtic uh, s'ha incorporat cultura i mèdia en aquest món telemàtic, altres iniciatives ja ho tenien, Horizon 2020 ja treballava així, nosaltres hem de fer la publicitat. És eh? a totes les candidatures van eh, online i, per tant, algunes tenen paperassa que s'envia per correu, però la majoria va online. I, per tant, hem de fer la pedagogia de que treballeu amb temps i que entengueu certs conceptes és un pop-up, eh? s'ha de fer. Això no té res a veure amb el contingut. Això igual us ho explicarien amb qualsevol les plaques solars. Um, és que, abans de res, us heu de donar d'alta en el portal del participant d'educació, audiovisuals, cultura, ciutadania i voluntariat conegut com el ECAS. Uh, en aquest ECAS és important que us dongueu eh, uh, d'alta perquè quedeu per sempre identificats com un operador cultural. Us permet eh, uh, extraure un PIC number, que per entendre seria com el, com el número d'Hisenda o el número social, que us queda per sempre. Sense un PIC number i sense estar l'ECAS no podeu generar cap sol·licitud ni per mèdia, ni per cultura, ni per les plaques solars. És a dir, heu de, heu de en el sistema. Per tant, això porta molt de temps, perquè és un treball previ a la vostra candidatura que algú de vosaltres o algun de back office hauria de fer. Uh, és l'única manera que estigui identificats. Però aquest sistema té trampes, té trampes perquè és llarg, ferragós, és veritat, perquè tenim molt, molt de hotline. Les companyes de l'Augusto Madrid tenen la mà trencada, perquè porten, porten molt de temps treballant. No us oblidem que a cultura treballes amb el líder i amb els partners i, per tant, hi ha molt de més preparada a presentar és molt més simple quan ets tu l'operador únic, perquè és, jo ah. me lo guiso i me lo como, però quan tens que treballar en papers d'altres és bastant, eh, bastant eh, complicat. Per tant, heu d'anar amb temps. Eh, uh, ens teniu a Barcelona per atendre's Hotline, teniu Madrid eh, Hotline. Nosaltres hem identificat una persona a Brussel·les que treballa en el departament, que és espanyol, per cert, Um, i que t'explica molt bé si hi ha problemes i men callo en esto, perquè clar, al portal ECAS heu de penjar la, la mínima informació de qui sou. És a dir, us demana que informeu si sou a eh, qualsevol entitat jurídica, si sou eh, consorci, patronat, ONG, associació, afan de lucro, sin afan de lucro. Tot això, clic, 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 amb els seus documents. No, no, us, no us demanen tots els documents, eh, afortunadament, perquè, òbviament, no omplireu de documents que després no fareu servir si no heu de ser seleccionats altra part de documents us els demanaran quan sou seleccionats. Per tant, és 50-50. Però tot això hi entra mig molts correus. Primer principi, ECAS. A l'ECAS us un pic. Però és que el pic necessita que hi hagi una persona líder dintre, una persona, persona, persona eh? no, no líder de, de partenariat, una persona que o sigui l'única que tingui, que doncs es diu el LEAR, que és el que té el control, el que executa les competències Uh, de qui pot operar i entrar en el PIC i en l'ECAS. Qualsevol canvi que es faci en l'ECAS, només hi ha una persona autoritzada, que és el LEAR. I només hi ha una persona autoritzada que pot delegar amb altres, que està allà, pues, uh, la meva secretària em farà això i això i això, la meva el meu comptable em farà això i això i això, el me, la meva assistent em farà això i això i això, però jo sóc el LEAR, i jo sóc l'únic que tinc el número per accedir a aquest registre únic on està tota la documentació vital de l'entitat jurídica penjada a Brussel·les. Això jo us dic que és pedagogia, eh? no té més, eh? però és important. Qui, hi ha... I veig cares que hi ha gent que hi és, però jo tinc que repetir-ho i així no aprenent. Eh? Veig cares, cares que sí, que sí, que sí, que sí, que sí, però els que no, ho sabeu. En qualsevol cas, també hi ha molta, molta, molt... conscients de que és far -far farragós, hi ha guies de com entrar en el cas, guia com sacar el pic, uh, hotline de frequently asked questions, uh, vull dir que no, no patiu, però sí, que sapigueu que donem temps. Pum, pum, pum. Per tant, eh, això us un formulari de persona jurídica, allò els diferents tipus que hem identificat, aquí teniu el link. Evidentment, quan és empresa privada, ha d'haver-hi una informació extra. Una vegada que analitzeu qui sou vosaltres com a entitat jurídica, de seguida us envia cap a un costat o cap a un altre. Eh? Hi ha el document mínim, bàsic, que és que heu de justificar, que s'ha de penjar qui sou. És a dir, no, jo, per exemple, al treballar a l'IFEC, eh, doncs, pel que fa a eh, Creative Europe, Desk Media Catalunya, com que el partner és i l'IFEC és públic, el document que tinc que posar és quan es va, eh, va sortir publicat eh, el funcionament de l'IFEC al el 2001, i per tant surt del DOC. Eh? M'ho dic per, per, per familiaritzar-nos, cada un sabrà quan, quan té que, el document que té que posar. Normalment és el registre mercantil, depenent del... El, temps, estatuts de l'associació, és una casa d'associació, el formulari de capacitat financera emplenat amb les xifres comptables legals corresponents. Per tal de calcular els percentatges que es detallen en el formulari, es pot descarregar. També teniu una manera. També és una de les coses que heu de presentar. Les empreses comercials, els comptes anuals, allò. Però amb la... aquí no us preocupeu perquè hi ha la diferenciació de quants diners demaneu. No, sé, no sempre esteu obligats. Els pum, pum, empreses sense ànim de lucre. Jo us dic que aquestes són les diapositives de, de, de pedagogia. El pic. Una vegada esteu en aleques... Demaneu aquest pic number, que és el que, el, que, el que us permet generar sol·licituds tantes com vulgueu. És a dir, uh, sense el pic number no podeu tenir un número de sol·licitud, que és el nombre de sol·licitud per aquell any, per aquella convocatòria, per aquell expedient. Però el pic number és el vostre com a líder i en el cas de cooperació, els, els pic numbers dels vostres acompanyants de, de viatge. Bum, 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 bum el qui tindria accés per canviar qualsevol dada eh, es faria a través del pick number, però canviar dades majores ho ha de fer aquest layer, que és el que es configurarà després quan sortiu seleccionats. O sigui, quan seleccionats, ràpidament us envien un correu electrònic us demana vostè va penjar aquesta informació, però ara volem més informació de vostè. Comprovi que aquesta informació la té penjada i que aquesta no la té penjada. I si la té, aquest mail no serveix per res, però comprovi-ho. I a més a més, dictaminin si aquest layer és aquest layer, per tant, és el que respon. I com distribueix vostè les competències respecte als diferents temes, perquè ells sàpiguen quin és l'interlocutor per cada cosa. Eh? En el meu cas, per exemple, jo sóc el Lear, però en canvi li, dono competències al meu director, que és el Jordi Celles, perquè és el partner de la convocatòria Creative Europe Desk Media Catalunya. Pues L'exemple meu enteneu ho enteneu fàcilment. Eh? Vull dir, també t'admiro tu, Noemi, per si féssiu projectes, perquè miro la Noemi, la Filmoteca, tu també, eh, perquè si la Filmoteca s'hi presentés, lògicament la Filmoteca està adscrita a l'ICEC i, per tant, hauríem d'utilitzar el número... Mira, va molt bé, veus que ho faci? Eh, si, si, si l'Esteve presenta un projecte, cosa que és possible, eh, ell ja hi ja és, eh, però hauria d'utilitzar el pic number de l'ICEC, perquè està escrit a l'ICEC, i per tant eh, la persona que té certes competències polítiques és el Jordi Selles que és el cap de l'Esteve. S'entén, no? En qualsevol cas, no us preocupeu, jo que sempre us aconsello us aneu amb temps en aquesta pop-up, i ja l'acabo perquè és avorrit, eh? Eh... Um... Ah, sí, ara ja tornem a la convocatòria. Les sol·licituds es descarreguen, en el... teniu l'oficina d'informació nostra de mèdia, els, els sol·licitants normalment són els usual suspects, per tant, els, us cone ens coneixem tots, però sempre hi ha noves iniciatives que ens interessa conèixer, per tant, ens veniu a veure, us fem el hotline, ens remenguem, i en el projecte, veiem quines és les xanfes que teniu respecte a aquesta diversitat de, de programació europea, quina és aquesta capacitat d'arribar a nous públics, ho valorem i... i i ara veurem una mica els resultats i de quin mal hem de morir. Sobretot comproveu també pop-up publicitari que teniu un ordenador amb certes eh, capacitats tècniques. El, els Macs no són bons nòvios del, ni del nivell ECAS, ni del nivell PIC ni del Lear. Tenim experiència, per tant anem amb encara més temps i si treballem amb Mac. Sobretot verificar que teniu la Reader eh, 8.1.5. Um, pam, pam, pam la via electrònica, ja us he dit. Pot haver-hi candidatures, com és aquesta, que hi ha alguns anexos que després els heu, els heu de fer arribar amb CD-ROM amb USB. Això no em preocupa, perquè està explicat a la convocatòria i mentre es compliu entrar amb en data online, que ara ho veurem, que ha de ser abans de les 12 de migdia del deadline, us aconsello que ho feu molt abans eh, per no bloquejar les línies, això és que és comú a totes les convocatòries. A més a més, la sortida d'aquest material amb data, en correus del mateix dia, doncs en teniu prou. Això no espereu a les 12, que és risky, risky. Um, uh, assegureu-vos que la això és, això és a freaking lies question, eh? Si si heu de, si heu de revisar amb 20 ulls quan feu l'intro, mireu que sobretot l'adreça de correu electrònic sigui sí, sí, perfecte, que no hi hagi una doble L, que aquella L geminada d'algun correu electrònic, per dir alguna cosa, eh? uh, aquells guions de Martínez González, que algun correu electrònic posa Martínez González i, i la gent diu, no posa el guió, no? O que si és Martínez, punto González. Aquest tipus de coses, perquè llavors no hi ha manera de comunicar, ni tan sols per dir-vos que no sou no legibles. Us diria, més en, encara, el programa mèdia, quan té pocs dossiers, si el projecte és bo, que el tio de l'agència veu que hosti, està complint i que hi ha un fallo de forma d'aquest tipus, tot i que no estan obligats a fer-ho, envien un correu electrònic i diuen podria tornar a enviar això? Si tenen pocs dossiers, eh? com és el cas d'Educació a la Imatge, com és Media Audience Development. Home, si és, si és, si és de producció, segur, no? segur que no, perquè justament quan no és elegible, se relament, no? i diuen, mira, una menys. Però si no, envien el correu. És la manera de comunicar amb vosaltres, perquè jo tinc experiència que ho fet almenys en bastants casos i permet enviar coses que, que no són de, de canviar contingut, que són simplement de, purament de forma. Eh? Mm, per tant, reviseu el correu. És allò, consejillo, a, la gust de consejillos i us dono pues, això. Pam, pam, pam. Clar, perquè si a més l'acusa de recibo, que a més porta el nom, el número de la sol·licitud adjunta al pic number, va allà. Hi ha un hotline allà, de tota manera. Eh? No, no espereu l'últim dia, hi ha un hotline que treballa només per solucionar problemes tècnics del telemàtics i ja he dit que això, és, és pop-up publicitari. Ara, el següent pop-up publicitari, que també em veig obligat, que és què ha passat amb aquesta convocatòria. Una mica ja per fer el... el... Es van presentar 55 sol·licituds, van sortir 16 projectes, per tant estan atenent un 30%, un 30 d'una bossa de diners de 1.885.000 euros, de les quals um, tenim com a líders, uh, amb Acció 1, uh, Moving Cinema, que ara li passaré la paraula a la Laia, de l'associació la, la, Abaucu, amb 45.500 euros, uh, que és l'Acció 1, Film Literacy. Off the Wall, uh, per play, uh, play Acció Cultural, 45.200, uh, la va rebre per Acció 2. A més a més, eh, hem detectat que tenim diferents operadors eh, catalans, aquí tenim l'Elena Sobirà, gràcies per venir, Elena, um, perquè lògicament ells tenen el seu fort, és el documental, i paral·lel, com que té una xarxa, porta molt de temps amb xarxa treballant a Europa, res millor que uns tius que tenen el nucli fort, que és EDN, que és la catedral del documental, um, uh, doncs presenta un projecte eh, en l'acció 2 i per tant tira de veta dels seus socis naturals i per tant li diu eh, a l'equip del Joan González si vol participar i ells són partners. Per tant aquí els diners no es poden comptabilitzar però d'alguna manera algú quedarà perquè com li deia ara en broma l'Helena, la dote que ella aporta al projecte són el nombre de sales amb les quals té una promoció estable de documental i per tant no oblidem que estem en acció 2, eh? allò que us deia industrial però a fons van a buscar nous públics perquè el documental necessita crear nous públics, i ells en saben, i també la dote que porta és tota la seva connexió de pont amb Latinoamèrica, que per part de DN també és bastant interessant, perquè clar, qui té, qui té els contactes amb Xile i amb tota Latinoamèrica és, és paral·lel. Um, després tenim el Miquel a la sala, que també eh, té, eh, té, és partner d'un projecte eh, British. Per tant, eh, ho dic perquè era la segona diapositiva és una mica com d'estrampamenta, de, perquè vam presentar als espanyols, Espanya, set projectes i van sortir-ne dos catalans, però tenim eh, doncs, dos catalans més eh, ficats eh, pel mig com a partners, també és comptabilitzable. De tota manera, els resultats són bons, perquè ara veureu la taula es veu un petitó, eh? però bàsicament um, aquí, aquí hi ha llistat dels, dels sol·licitants, eh? aquí només estan els, els, els sol·licitants els leaders, uh, dels líders, dels líders i amb quin import, estan col·locats amb groc uh, evidentment els d'acció 1 a Bauku, acció 2, ac acció cultural of the wall uh, una cosa va detectar, nosaltres hem, hem, estat bastant humils, very humble perquè de fet els, els que tenim menys diners són els productes espanyols ens han donat uh, dos duros i el que va demanar el sol·licitant evidentment però ho dic perquè el seu primer any de la convocatòria ja veiem que hi ha projectes mega ambiciosos. Lògicament hauríem de detectar per què se li otorga a certs projectes més diners, sens dubte, perquè si tens més partners, la coherència diu que tens més partners, fas més accions i per tant és molt més coherent presentar un projecte on intervenen nou, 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 per, nou, nou operadors amb, amb més diners que no amb 45.500, que probablement és el que té la Laia i treballa amb tres operadors en qualsevol cas hem estat, ens ho han concedit, però és detectable, eh? o sigui, Espanya en treu dos, uh, eh, però són els que tenen menys import. I aquí, home, clar, és que de 55 en van donar 16, però Bèlgica en presenta un i en treu un, Dinamarca en presenta un i en treu un, allò, medium countries, eh? és important perquè juguen molt bé els medium countries. Alemanya en presenta dos, no en treu cap, vaja. Espanya de 7, hosti, es veu que tenim molta trajectòria. S'ha vist, eh? tant en documental com en, en Acció 1. Com, eh? En traiem dos. Jo crec que donat la fons de diners no ens podien donar més, com a molt tres. Però és que no podien visto lo visto de com fer la repartidora. França, de 8, en donen dos. Per tant, ens posicionem juntament amb carribatures com en França, eh? gran país. Irlanda, 1-1. Itàlia, gran país, 7-1. Àustria, uh, 1-1. No en treu cap. Polònia 1, no en trobo cap. UK 5, aquí és on està el Miquel, uh, Tuffy Tales, en treu 3. S'ha de dir que UK porta molt de temps treballant, a més, també és veritat, que ara heu parlat de Laia, dels interlocutors que tens a l'altre costat. Um, si són strong o not strong, clar, perquè aquí nosaltres, jo he de dir que, que m'estimo molt a Laia i en, el, i en el Xavier, però són iniciatives petites, és a dir, uh, no tens un, un film council a darrere, on no tens és així, eh? ho hem de dir vull dir, no, no estem, no, hem no, no agafat el moment uh, per tant, és molt, molt normal que també tinguin més diners perquè van amb tota l'artilleria per tant, si presenten un projecte de bo, doncs, pues, lògicament, hi compleixen i, i, i està ben establert que els hi donguin. Vull dir, no és una... Costa, és, vull dir, el que vull dir amb això és que, a diferència d'altres convocatòries, podem jugar la carta d'això és Eurovisió, en aquí no. En aquí és, ja fa vescomptades, que és el que dona eh, amb tota la bona fe mèdia amb aquestes dues accions, però, a més, es valora la qualitat del projecte, però quan veus qui surt, també és qui ha a l'altre costat. O sigui, hem de veure qui hi ha de partners. Eh? En el cas d'EDN, estava cantat, dic jo, que si presenta un, un EDN, mm, com a mínim se'l mirin. Eh? Per això té molt més mèrit que el Xavi amb Acció 2 i la Laia amb Acció 1, bueno, bé, amb Acció 1 ho treguin, perquè veritablement estan ensenyant molt el que han fet aquí, com a formigueta, per fer el salt eh? a través dels socis europeus. Uh, després, i ja acabo, eh? Irlanda 2, 1... Holanda 2-1, uh, després tots tot, tot, tot són nous, eh? Romania 3-1, um, uh, República Txeca tre, de 3-2, uh, Bulgària, tots els altres uh, van presentar un. Curiosament, um, Suïssa... Uh, Ah, és, és el Betia, no? És el Cis Suïssa, clar. Suïssa s'ha de dir, que li va agafar el rotllo d'apeados. Sabeu que Suïssa ara no és membre perquè està amb tot el tema de l'acord, de tornar a ressignar els acords de col·laboració amb diferents programes europeus. El primer que va saltar va ser era Erasmus i del segon va ser, va ser Mèdia. Properament tornarà, eh? De fet, eh, les bases no els han exclòs i deixen l'epígraf de mentre en el moment de la signatura de contracte el país tingui tal, entrarà, però de moment està fora. Per això els van deixar Uh, canvis previstos. Això és important per tu, Laia. Acció 1, després de... Uh, com que és acció nova, ells jo crec que no faran cap canvi fins al tercer any, perquè voldran veure l'impacte del, del, primer any, de l'avaluació. Per tant, no puc, no puc mirar la bola de cristal. Jo crec que les iniciatives que han rebut ajut aquest any s'han de tornar a presentar. Valoraran si s'han assolit els impactes, però no faran una valoració molt exhaustiva perquè han d'esperar un tercer any. Amb l'acció 1, ens van dir a Brussel·les que no farem cap canvi especial, però en canvi amb Acció 2, que és la part més industrial, però continua sent captació de públic, eh? s'elimina el criteri de tenir en compte que les pel·lícules hagin estat nominades als Oscars. Que, quan dit de que hagin tingut premis, premis a festivals, que sigui Premi Nacional de Cinematografia i tal, que tinguin pel·lícules taquilleres, que siguin pel·lícules en festivals... <coughs> Havia una cosa que era als Oscars, que era absurd, perquè les pel·lícules que arriben als Oscars pràcticament són que parlen en anglès i són pràcticament les, les british, excepte les cinc de, de parlar en anglesa. La definició és molt més oberta, i, eh, i volen ser molt més flexibles respecte a activitats innovadores i de divulgació. Per tant, aquí sí que pot haver més canxa i més merida de respecte a noves, a nous operadors que intervinguin. Sí.